El programa RAIESO d'Inen Junt és una iniciativa de la Fundació Provitas que neix per cobrir la necessitat d'alimentació i d'espai educatiu de la població adolescent, concretament al municipi de Santa Coloma. El servei, que és gestionat pel Casal dels Infants, atén exclusivament a l'alumnat de l'Institut Terra Roja i a les seves famílies. Els principals objectius del RAIESO són dos. En primer lloc, garantir un àpat nutritiu cada dia als adolescents, incidint en l'adquisició d'hàbits saludables i, per altra banda, contribuir al seu èxit educatiu en l'etapa de secundària. El que més m'agrada del RAI és quan juguem. Les activitats. El poder venir amb més persones d'altres cursos i poder socialitzar. La connexió que he tingut amb la gent que he conegut aquí i he reforçat l'amistat. Ens trobem que quan els adolescents comencen l'etapa de secundària perden el dret a rebre cap ajuda de menjador degut a la jornada intensiva que realitzen a l'institut. Vale, anem a fer la piràmide. Un cop arriben les 2:30, marxen cap a casa i aquí ja s'ha perdut, no? La cobertura de l'àpat, ja no hi ha oferta que faci aquesta cobertura. Està molt bona. Primer fem tot el tema de l'INA i després tenim l'estona de l'activitat. Aquestes activitats són variades i de caire socioeducatiu. Podem trobar que fem deures, fem sortides tipus pícnic, fem assemblees, fem jocs de taula, dinàmiques de grup, xerrades, jocs esportius. El que més m'agrada de RAI és la companyia. Estar amb els meus amics i els meus companys. Que fem amics nous i juguem tots junts. He après que no fa falta barallar-nos entre nosaltres, no enfadar-nos, jugar un joc. No passa nada que perdis o que guanyis. El menjar saludable. El respecte. Tenir una dieta equilibrada. He perdut vergonya. A sortir de la meva zona de confort i provar altres coses, per exemple, els jocs físics, el menjar i tot això. És un bon espai per fer amics també, per aprendre a menjar salutablement. Em porto molts amics i una educació alimentícia molt rica. Molts amics i moltes bones estones, tant amb els monitors com amb els demés companys. Molts amics. Em porto que he fet bons amics y he conegut a profes que si hablamos de nuestras cosas, al menos lo entiendan. No és fàcil dir adeu a tots els temps que van passar junts i l'afecte que els tinc a tots. Vull que sapiguem que sempre us recordaré amb molt d'afecte i sereu una part molt important de la meva vida. Quan ens tornem a creuar, sereu un moment de felicitat. Us desitjo a tots el millor.